he sigut consellera d'Esquerra Unida en l'Ajuntament de Guadassuar 24 anys i bueno, hem fet moltes coses. Entre una d'elles era quan llevaren la creu d'Escaiguix, que estava en l'església, que no se podia tocar, i al final se va aconseguir llevar, i que vam pensar tota la corporació municipal, tant els que governaven com els que no, fer una inscripció i un monolito en el cementeri de Guadassuar. Per a què? Per a que seguera per a tots els caiguts, no sols els d'una banda, sinó també els de l'altra. Tots els que van caure per part de... en la guerra, no que es mataren, que en la guerra, i és que mataren després de la guerra el govern que va guanyar, el govern franquista. Se va pensar que no podíem soles reivindicar un bando, el bando que havia derrocat la república, sinó que devien de posar a tots perquè no n'hi hagueren més enemistats en este poble, deguda a la repressió tan gran que havia hagut, perquè va ser una repressió espantosa, la gent tenia por, fins ara té por la gent de parlar i de manifestar-se. En Guadassuar no n'hi ha fossa, puesto que tots els represaliats es mataren en Alzira, tot el comitè, menys uno que se va escapar, que no era d'este poble, però que estava en el comitè de l'Ajuntament, però tots els demés es fusilaren a tots, no en deixaren ni un. Una de les causes, la Gran Via de Guadassuar. Una Gran Via que és recta com un fil i que la gent que tenia camps deia no, que no passa pel meu camp, no, que no passa. Entonces havia sigut una Gran Via con tots els carrers de Guadassuar torta. I la República va dir no, un fil recte i la Gran Via. I a molts es mataren per això, i per unes altres coses, per supost, però això va ser un dels motius. I bueno, pues... També van haver represaliats en camps d'extermini nazi, també van haver? Sí, no, espera, primer en Alzira, en Paterna, i després la gent que se'n va anar a França, i a França i a Argèlia, perquè no sols anaren a França, se n'anaren perquè la Nueve, la que va entrar en París, és des que se'n van anar a Argèlia, i molts s'uniren després a ells. Entonces, en França s'uniren a la resistència contra el nazisme i s'apuntaren també a l'exèrcit contra el nazisme. I de fet, els primers que entraren en París van ser els representants republicans, m'entra emoció, els representants republicans que havien lluitat contra Hitler. Entonces, esta gent que es que agarra a Hitler, que eren apátrides, i que sabreu que eren apátrides perquè Franco va dir, yo no los conozco, estos no son españoles, y entonces son apátrides. Però d'ací de Guadassuar n'hi havia? Sí, així de Guadassuar n'hi ha dos que estaven en Mauthausen i que moriren en Guix. Que també posaren les rejoletes, també estan allà en el cementeri. Nosaltres, quan ens donaren en la Generalitat Valenciana, ens donaren les dos rejoletes de les dues persones que van matar en Mauthausen, en els familiars d'ells, que a uns ens va costar moltíssim de trobar perquè no vivien en Guadassuar, i resulta que vivien en Albalà de la Ribera, ahí al costat. Entonces vingué tota la família de Guadassuar d'Esmolla, i farem un homenatge. Vingué l'Institut de Guadassuar, l'Institut de Didin, que es diu Didin Puig, i tots els xiquets que donaven història van vindre al cementeri, les familiars i molta gent de Guadassuar que vam estar allí per a poder rebre les rejoletes i posar-les en un monolito que hem fet també al costat de l'altre monolito en les dues rejoletes dels dos que moriren en Mauthausen. El monolí de Guadassuar, sí, el Picapedrer. Li demanareu en Picapedrer? Sí, l'Ajuntament. Ho va fer l'Ajuntament. Sí. I el feren els Picapedrers, però no, és com una caseta on estan incrustades les dues rejoletes
i bueno, no se va fer, ja això ja no vam fer. I seguiu tots els anys, feu algun acte o feu alguna cosa ahí? Nosaltres hem constituït Guadassuar per la República fa ja anys, Som molta gent, estem en lo de la defensa de Palestina i moltes més coses, i tots els anys fem moltes activitats. Antes l'Ajuntament mos ho publicitava, però ara l'Ajuntament ha dit que no publicita res perquè és partidista. Però publicita tot lo de l'Església, tot lo de l'Església. Jo penso que l'Església és partidista.